Com a antropòleg us parlaré particularment del paper de l'ésser humà en la transformació de la natura, que avui té, malauradament, un paper rellevant, i m'agradaria desenvolupar les idees en tres parts. La primera, una introducció; la segona, com està actualment l'equilibri ecològic del planeta; i la tercera, introduir-vos a la pel·lícula. L'ésser humà té una llarga història en la seva formació que està fortament lligada als canvis climàtics. Sabem que fa 2 milions d'anys, quan es van unir Amèrica del Nord i Amèrica del Sud, es van produir un canvi climàtic important, global, que va originar el primer ésser humà considerat com a tal, que és Homo habilis. Posteriorment, els diferents vaivens del clima a nivell planetari van també influir en la distribució de la humanitat al llarg del planeta, perquè hi havia zones del planeta glaçades i altres no. Potser el canvi més rellevant darrer que s'ha produït és l'adveniment del Neolític. El Neolític és una fase de la història humana en la qual l'ésser humà descobreix la possibilitat de fabricar menjar i, per tant, d'emmagatzemar-lo, i, per tant, ja no és caçador-recol·lector merament, sinó que controla l'ambient i es fa sedentari, comencen les grans ciutats i després els grans imperis que tots sabem de Babilònia, del proper Orient, d'Egipte, etc. En aquell moment comença també un fet important, que és el creixement demogràfic de la població mundial. Quan suposem que fa 100.000 anys la població del món com a molt tenia 20 milions d'habitants, tirant molt alt, avui resulta que som 6.000 milions d'habitants. I aquest és l'efecte de l'expansió demogràfica que s'ha produït per l'efecte del Neolític. En principi, un efecte benèfic, perquè comporta que l'ésser humà controla les condicions necessàries de la natura, però aquesta expansió demogràfica s'està disparant tant que s'està trencant l'equilibri necessari que hi ha entre l'ésser humà i la natura. La segona idea rellevant és que actualment a l'Europa occidental i a l'Amèrica desenvolupada l'ésser humà no té consciència de pertànyer a la natura. Sembla que tot és inesgotable i que pot anar tirant de veta tal com vol. I això no és exactament així, sinó que s'estan començant a veure els senyals d'esgotament d'algunes de les fonts més importants de béns que no podem menyspreuar, com pot ser l'aigua i com pot ser l'energia. El segon grup de conceptes que us voldria introduir és que la natura està en un equilibri delicadíssim, que són els ecosistemes. És una combinatòria entre tots els elements a nivell microscopi i a nivell macroscopi, els organismes i els elements, que costa moltíssim de revifar quan hi ha alguna alteració. Jo recordo que el doctor Ramon Margalef, gran catedràtic d'Ecologia de la Universitat de Barcelona, em comentava que de vegades alguns consellers de la Generalitat el cridaven de molt bona fe per revifar llacs i quan ell contestava que això trigaria de 30 a 40 anys es quedaven espantadíssims perquè lògicament tot bon gestor busca un resultat relativament immediat i presentable. De manera que això ja no està passant solament amb els llacs o amb els rius, sinó que està passant ja amb el planeta perquè aquesta societat s'ha globalitzat. A nivell petit, a escala, diríem, de país, hi ha coses inevitables, que és el nivell de benestar que tothom exigeix comporta inevitablement la destrucció del medi ambient. Per exemple, passa amb les aigües que cauen a les carreteres o que cauen als aeroports, que es barregen amb les substàncies energètiques, o sigui, amb els combustibles, i són difícilment neutralitzables. I també podríem comentar les conques dels rius, o sigui, els transvasaments d'aigua, per molt raonables i interessants que siguin, per compensar desigualtats o per polítiques de determinats governs, altera l'equilibri ecològic dels cursos dels rius. Naturalment, si l'aigua, que durant milers i milers d'anys ha passat per aquelles conques, si deixa de passar, els ecosistemes se'n ressentiran. I això s'hauria de saber
i hauria de tenir l'aprovació de la població. Què s'hi pot fer? Doncs, evidentment, l'educació. Educar la gent per saber que forma part de la natura, que s'ha de gestionar l'energia i l'aigua de manera convenient. Recordeu que oi gairebé tothom comprem al supermercat aigua mineral perquè evitem veure el seu alt contingut de partícules contaminants, l'aigua de l'aixeta, i encara que ara es parla d'eliminar els residus biològics, per exemple les escombraries, dipositant-les als fons dels oceans, això també comporta un gran perill, perquè segurament la gran capacitat de digestió que té l'oceà, però alterarà l'equilibri dels fons de l'oceà i tard o d'hora acabarà aflorant un desequilibri, i el desequilibri mai se sap on anirà a parar. De tota manera, la responsabilitat dels ciutadans està relativament limitada, perquè aquestes grans decisions no depenen dels individus, depenen de la comunitat de països, depenen de la comunitat internacional. I tant a nivell personal, o a nivell grupal, com a nivell internacional, l'ésser humà és un ésser jeràrquic. Sempre hi haurà un poderós de torn que controla el poder i que no el deixarà voluntàriament. La qual cosa surt d'una manera molt clara a la pel·lícula que comentarem d'aquí a un moment. Per tant, torno a repetir, el secret està en veure'ns com a part de la natura, que la natura és com si fos, que és casa nostra, que no podem tenir casa nostra de qualsevol manera, cal tenir-la ordenada i ben gestionada, i que cal una filosofia de la globalització, és a dir, una entesa en la qual el poderós de torn sàpiga que per al bé de tots és millor gestionar bé que no preocupar-se'n i senzillament seguir disputant amb els altres el poder i la glòria del món. La pel·lícula és realment un dels grans films de Hollywood que va tenir en el seu moment un gran èxit. És de l'any 90, han transcorregut 17 anys i lògicament es noten algunes qüestions, però realment cal dir que tenia un conjunt de col·laboradors de gran categoria. Per exemple, el director de la pel·lícula era el director d'un altre film d'èxit que es deia Robocop, o que es diu Robocop. El guionista és el mateix de la posterior Blade Runner, que és un dels millors guions de ciència-ficció que s'han escrit mai, i aquest guió no li va enrere, en el sentit que és extremadament original, que no perd el ritme, que manté l'interès de manera constant. La pel·lícula és una pel·lícula, per damunt de tot, de ciència-ficció. És una bona part de ficció i també d'aventura, i combina admirablement amb dues coses. És absolutament trepidant des del moment fins al darrer fotograma, incloent-hi les necessàries i obligades escenes de mort, per tot el cine comercial de Hollywood. Dit això, la segona característica són els seus efectes especials, per als quals va guanyar un Oscar a Hollywood. Avui potser, 17 anys després, no ens semblaran tan espectaculars, però aleshores eren realment fascinants. I un tercer apunt que m'agradaria dir sobre aquest film és que és el primer o dels primers films que ens van introduir a la manipulació de la realitat virtual. És a dir, el camí que es va obrir posteriorment amb la sèrie de Matrix, amb tan gran èxit. És a dir, la manipulació del pensament, la manipulació dels somnis, el canviar la personalitat de les persones a través de la manipulació una mica de ciència-ficció, però que cada vegada veiem que és potser malauradament possible a través de drogues o a través de rentats de cervell. Els actors, Arnold Schwarzenegger, el 1990 encara no havia intervingut en política, era senzillament Mr. Universo. És un actor que, malgrat la seva sobrietat, no ho fa pas malament i que serveix molt per a aquesta mena de pel·lícules. I també destacaria
la Sharon Stone en una de les seves primeres pel·lícules, en la qual ens mostra la seva esplèndida bellesa, però de la qual m'agradaria dir que poca gent sap, que té un coeficient intel·lectual altíssim. És una persona extremadament intel·ligent, però es veu que això és poc comercial a nivell de l'entreteniment i de l'aventura. Res més, dir-vos que és una espectacular muntanya russa d'aventures i de trepidació, que realment és una caricatura, és a dir, que no ens podem prendre en sèrio les deformacions dels mutants. En la pel·lícula es veu ràpidament que hi ha un poderós que controla l'aire, ja no diem l'energia, ja no diem l'aigua, sinó l'aire per respirar al planeta Mart o Marte, però que sí que es podria generar aire, però no el vol generar perquè el vol manipular per mantenir el poder. I la pel·lícula tracta, lògicament, de la lògica resistència i revolució contra un poder despòtic, del qual al final no us explicaré. Moltes gràcies a tots i que passeu una bona vetlla.